jornada d'esquí de fons al Pirineu comença als voltants de les 8 del matí. Un autobús recull una quarantena d'alumnes de les escoles d'alguns pobles de la Baixa Cerdanya i l'Alt Urgell. Aquí comença un recorregut ple d'imatges inoblidables, com per exemple la immensitat de la serralada del Cadí Nevada i els frondosos boscos de la zona als seus peus. El trajecte ens porta a veure els pobles que trobem al nostre pas i on se sumen més nens i nenes al grup. El dia es presenta interessant. A veure, nois, ara baixem, agafem les coses de qui tingui material, l'agafa, anem a esmorzar allà davant de la caseta on hi ha les taules i les cadires, esmorzem, cap paper a terra, i els que han d'anar a llogar se'n van a llogar i els altres us poseu el material, val? Porteu crema del sol a la cara? Sí. Molt bé, fantàstic, doncs amb ordre, eh? Ja fa 25 anys que les estacions del Pirineu acullen grups d'escolars i això és possible gràcies a les campanyes d'esquí nòrdic que fan a les escoles, al Consell Esportiu Escolar i la Mancomunitat de Municipis de l'Alt Urgell i la Cerdanya. La idea és que tots els alumnes de Catalunya puguin practicar algun cop a la seva vida aquest esport igual que els escolars de la zona. Aneu molt abrigats, per això? Després us heu de treure tot això, que us morireu de calor, si no? 37. Pau, aviam, prova't aquest. 37. La pràctica de l'esquí de fons està molt arrelada a les comarques de l'Alt Urgell i la Baixa Cerdanya. Un dels objectius de la Mancomunitat és promocionar l'esquí de fons i motivar a totes les escoles de Catalunya perquè vinguin a practicar-lo. Per poder practicar l'esquí de fons, ens hem de desplaçar al Pirineu català, on hi ha 7 estacions. A veure, hi som tots? Avui estarem tot el dia esquiant, hem vingut a fer esquí de fons. Hem fet diferents grups, segons els nivells. N'hi ha que no heu esquiat mai amb esquí de fons, n'hi ha que en sabeu una miqueta i n'hi ha que en sabeu molt més. L'objectiu de la promoció de l'esquí de fons entre els escolars de Catalunya té com a base la pràctica de qualsevol disciplina esportiva, una cosa molt beneficiosa pel seu desenvolupament psicomotor. I és que fins als 3 anys els escolars gaudeixen de l'esport i del joc indiferentment durant unes hores al dia. A partir d'aquesta edat, els nens i nenes aprenen la pràctica de l'esquí nòrdic, combinada amb l'aprenentatge que suposa ser enmig de la natura. Va, tanta estona aquí barallant-te, al final tens molta set. Va. Sobretot per les escoles que no és el seu medi natural, que viuen a la ciutat, doncs és molt important el contacte aquest amb la natura i amb la neu. L'esquí de fons és una modalitat de l'esquí que és molt similar al que fem normalment els nens i les nenes, que és caminar, córrer, o a vegades patinen per les ciutats. Doncs és un esport que té tota una sèrie d'habilitats que ja són innates en els nens i que aquí es potencien. I a més, hi ha tota la part de coneixement del medi natural. Podem fer activitats sobre la neu, coneixement de la neu, també sobre orientació, sobre fauna i flora i coneixement de la comarca en la qual ens trobem.
Una jornada d'esquí no deixa mai indiferent a ningú, i menys encara si es complementa amb altres al·licients, com es fa en el cas dels escolars. Potser és per això que la temporada passada van ser 1 milió de nens els que van passar per aquestes estacions. M'agrada venir perquè és diferent a l'esquí alpí i si vas pel bosc notes una altra sensació i m'agrada. Que tens que vigilar molt perquè si no et caus. La velocitat és perquè quan t'embales i frenes, els esquisos en lloc de quedar-se clavats amb els cantos, si no frenes amb cantos, rellisquen més i és més guai. Em sento millor que dins de l'escola tancat, que estudiant amb els llibres i també t'ho passes millor i estàs a la natura. M'ha agradat molt perquè ens ha deixat anar on volíem i ens ha deixat fer tot el que volíem. Un altre dels atractius que sovint motiva els nens i nenes a practicar un esport com l'esquí nòrdic a través de l'escola és el fet que després puguin continuar una carrera esportiva i d'aquí fer el salt a la més alta competició, com va fer l'olímpic Vicenç Vilarrubla. Gràcies a l'esquí escolar va ser el meu primer gran trampolí per poder realitzar l'esquí de fons, poder arribar a competir a grans nivells, passar a un club, arribar a una federació i poder realitzar el somni de qualsevol esportista, que és participar en uns Jocs Olímpics.